Nosaltres n'hem comprat uns quants de xalecos i anirem repartint-nos alguns. Si teniu alguna prenda, algun braçalet, alguna coseta fluorescent, fiqueu-se-la. O alguna samarreta d'aquestes de córrer a voltes, que són més d'això. Dins del nostre carril, ficar-se gent davant i gent darrere ben senyalitzada, encara que anem molt lentes. I quan estiguem entrant a Gandia, vosaltres aneu fent via si voleu. Hi haurà al·legacions, les portarà Aitana, portarem bolis i tot. Jo m'oferí, però si algú va llegir el manifest que... Exigim la paralització d'este projecte. L'horta és el nostre horitzó, el nostre paisatge i la nostra llar. Deixeu-vos de megacarreteres, prou d'asfalt ja. La carretera o la via de comunicació és precís per desenvolupar l'eix transversal de les comarques centrals. Tu no pots tindre, si tu tens un polígon industrial que d'aquest polígon industrial abastisses a mitja Espanya o a part de l'estranger, tu necessites traure aquest producte fora. Així la reivindicació és molt senzilla, és dir, fa anys que estiguem en una situació de desproporció competitiva respecte a altres comarques que tenen infraestructures molt millors, i al final és una necessitat, és dir, tu tens que competir contra el món. El projecte de prolongació de la CV60 és un projecte de 7 quilòmetres que va des de Palma de Gandia fins a Gandia, travessant 8 termes municipals i d'alguna manera destrossant tot el que va al seu pas, tant camins que connecten pobles com bancals. Quan se'ns presenta l'informe de paisatge, per exemple, clar, tu desplegues els planos i el que veus són unes ratlles. No veus que allò va a 3 metres d'alçada, que va sobre uns turons que van a travessar i van a separar físicament la comarca. És a dir, a poc vas tenint coneixement de la magnitud d'esta infraestructura. Com eren planos a escala molt alta, igual posava una rotondeta o 2 rotondetes o una gran, però el mateix eix estava marcat. En l'estudi d'impacte ambiental, una de les coses importants és la consulta prèvia a les poblacions afectades i aquesta consulta, degut també al context de la crisi de la Covid, no s'ha pogut fer presencialment i s'ha optat per unes enquestes online. Aquestes enquestes apenas han sigut unes poques enquestes que s'han realitzat a la població i en la seva majoria han sigut desfavorables, a més. Des dels càrrecs institucionals ens diuen que sí hi ha hagut un procés de participació i, és més, s'ha arribat a afirmar que la carretera es farà sí o sí, però en debat. Aleshores, ahí n'hi ha una contradicció. La carretera no pot fer-se sí o sí i no pot haver un debat sobre si la volem o no. Entonces, creiem que no hi ha hagut un procés participatiu perquè, per començar, la majoria de gent dels pobles no sap que va passar-los una carretera per mig. Molta gent que va ser expropiada no sap que va ser expropiada. L'objectiu de la plataforma al final és aquest, intentar parlar d'aquest projecte, parlar d'aquesta carretera, parlar de a qui beneficia o qui necessita aquesta carretera i intentar arribar a tota la gent dels pobles, principalment els pobles afectats, però evidentment no només els pobles afectats, per això estem també avui a Ròtova, i intentar això, que la gent ho conega i que la gent intentar que se sume, que participe i que diga un poc la seua respecte a aquesta carretera. Els 4 carrils són necessaris, que es facin com vulguin, però els 4 carrils són necessaris. És l'única condició que posem nosaltres. I es facin per on vulguin, si a nosaltres ens dona igual. Si el que necessitem és que el flux de vehicles siga el correcte. Tot el sector econòmic de la Safor està centrat en el sector serveis, en la indústria del turisme, que ells mateixos reconeixen que és precari i que és inestable i que per a crear llocs de treball no és suficient. A banda de per si, diuen que el teixit industrial està molt malmès. Aleshores, ells mateixos estan reconeixent
que la situació a la comarca no és bona i que per molt que facin carreteres, això no va millorar. Que el que se necessita és plantejar les polítiques econòmiques que es volen seguir a la comarca i fer un procés de dir en quins llocs de treball són estables, quins llocs de treball poden sostindre's en el temps, quins són necessaris per a que la població s'assenti així, per a que la gent pugui viure així i no per a que la gent tinga que marxar-se a altres llocs a viure. Jo sempre dic que és el triàngul de les Bermudes, no? Estem en un triangle que ni mos passa el corredor mediterrani perquè resulta que passa per una altra zona. El tren no el tinguem perquè resulta que es mor en Cullera i així ja ve una via soles i ja no continuem cap a Dénia perquè no sé per què. Les connexions de telefonia o les connexions elèctriques tinguem dificultats en infraestructures de tots els tipus i d'alguna manera jo el que no sé és ni com aguantem. És a dir, aguantem per milagre, no? Moltes vegades l'empresari per què està així? Diu, perquè es creu el territori. I bueno, com considerem nosaltres, per part dels socialistes, que és un projecte necessari, però si portem de l'any 95 demanant-lo, igual que el tren de la costa, es té que fer. Se'ns parla que aquesta és una reivindicació històrica, no? I jo sempre dic el mateix. Aquesta és una reivindicació legítima per part d'empresaris, agents socials, de la ciutadania. És una reivindicació legítima, com també és legítima l'oposició a aquesta infraestructura. Que siga històrica, jo crec que li calen encara uns quants segles per a ser històrica. Històrica és l'Horta de Gandia, l'Horta de la Safor. Això és història. Per què? Doncs perquè té un origen en un sistema de reg ancestral que en un moment donat fa que aquest tros de territori siga fèrtil i siga considerat una horta. La construcció d'una carretera com la C60 implica una sèrie d'impactes en el medi que són irreversibles. En primer lloc, hi ha una ocupació del sòl, hi ha una impermeabilització que va implicar un canvi en els règims hídrics tant superficials com subterranis. Va haver un impacte directe sobre la destrucció de la vegetació existent i sobre les dinàmiques de la fauna. Per tant, hi haurà directament una fragmentació de l'hàbitat. Jo sé que la CV60 s'emporta al costat de 450 fanecaes, però també sé que així, entre la zona del riu del Coll, que són unes 24.000 fanecaes, 6.000 fanecaes estan perdudes. Són improductives. Per a la gent que estimem la terra, ens dona igual que ara mateix la terra estigui abandonada, que ara mateix la terra estigui enverinada o maltractada, perquè aquesta terra es pot revertir. Aquesta terra, si no es mata en asfalt, pot servir per alimentar a les generacions que vindran després i que necessitaran aquesta terra per a sobreviure. Aleshores, és molt important que parlem de polítiques agràries i que parlem de com anem a alimentar els pobles de la Safor en un futur. I per això necessitarem tots els pams de terra, estiga abandonada, estiga maltractada o estiga com estiga, però la volem sense asfaltar. Això ho tenim claríssim. Mare natura, dime què m'estàs cridant. És dolça la cançó, però també dol al final. Mare natura, dime on vols arribar. Sóc en una lluita amb el meu instint animal. Va ser una barbaritat d'anys regadora i acabant president. A passar la vida a l'horta tot. Sense ella no puc passar. Jo per mi no voldria que serà la carretera, perquè ja n'hi ha massa carreteres per aquests pobles. Massa n'hi ha. El que tenim falta és de netejar els camins, que no en netegen cap. I volen gastar-se diners en carreteres. Per què? Per què hem de córrer tant? Una vegada construïda la carretera va implicar també un impacte paisatgístic molt important per la magnitud de l'obra i una vegada es posa en funcionament va causar efectes de contaminació tant lumínica com atmosfèrica per l'emissió de gasos com també l'impacte sonor, acústic. Una infraestructura impermeable el que propicia al final és que hi hagi més probabilitats d'inundació, perquè aquesta aigua que la terra infiltra, en aquest cas estem posant una barrera impermeable que no va poder absorbir. Ara estem en un moment clau, estem en un moment que des de tots els organismes internacionals com preocupats pel canvi climàtic i per l'escalfament global ens estan dient que prou emissions de CO2. Aleshores, és normal que ens estem oposant a aquesta carretera.
i que la conca mediterrània, no sols nosaltres, tota la conca mediterrània està sotmesa a una opressió urbanística, constructiva, etc., però també afegir-li tots els problemes d'augment de la temperatura de l'aigua de la mar, d'episodis de gota freda cada vegada més virulents. Hi ha dificultat mediambiental, ¿vale? Però tots els projectes, i com més passa el temps, estan rigorosament, molt rigorosament, ambientalment molt estudiat. En aquest moment que la tecnologia està tan avançada que puguem buscar la solució que faci falta i que l'impacte sigui el menys possible i que no n'hi hagi una barrera i que si n'hi ha una barrera busques la solució perquè la barrera eixa no siga de ninguna manera perjudicial per a les persones que estiguen a això. Tenen que ser capaços de buscar les solucions. No s'ha fet un estudi específic dels impactes en cada una de les opcions. No s'ha fet un estudi exhaustiu, un inventari de la flora i la fauna, per exemple, havent un factor tan important com és el paisatge protegit del Serpis, per exemple, o altres impactes sobre la salut de les persones o sobre la socioeconomia de l'espai. Esta infraestructura el que faria seria alterar completament l'estil de vida que tenim als nostres pobles, seria alterar les connexions que tenim entre camins, perquè parteix molts camins, seria destruir el nostre paisatge, seria també llevar-nos els nostres pulmons, els nostres llocs per a passejar, per a gaudir, per a descansar, que al final és la nostra horta, però també és el nostre lloc de viure. Les línies de llum també afecten el territori, ningú diu res. Sols apagat el pato, la C60, que és la que fa la connexió del nostre territori de les comarques centrals, així el País Valencià. Interior, exterior. Quan arriba, evites que és de l'interior vagin venir dels pobles. Que és necessària la connexió de les comarques centrals? En primer lloc, les comarques centrals no estan aïllades. Este territori està connectat. Que cal millorar aquestes connexions? Per descomptat. L'altre dia vam tindre un altre mort en la carretera que passa jo tots els dies, a millor 2 i 3 voltes. Pues, totes aquestes coses són el que les infraestructures en condicions ajuden a que no passen. I és que sí, n'hi ha una sèrie de poblacions, com és Berroguar, Palmera, l'Alqueria de la Comtessa i Oliva, que aquestes poblacions i les persones que viuen ahí sí que han patit i continuen patint els efectes a tots els nivells, acústics, de salut, absolutament de tot. I això avui en dia, en el segle XXI, és intolerable. Que ara se'ns planteja que aquesta és la solució, nosaltres no ho vegem així. Tindríem una nova via en el territori que la travessa i que la partís i continuarien tenint el problema de la Nacional 332 per dins dels pobles. Alternatives, les que vulguin, si a nosaltres ens dona igual, si nosaltres el que vulguem és que es faci. I que es faci en les millors condicions possibles i en el menys impacte possible. Hi ha algunes de les alternatives que pareix ser que tenen major consens, que són les connexions igualment amb l'AP7 i la Nacional 332, que implicarien una menor destrucció de territori i igualment afavoririen aquesta mobilitat o aquesta connexió a la que es vol arribar. El que sí que ens van traslladar des de la Conselleria és que el projecte és este i sobre este projecte admetran totes les modificacions i millores que calguen, però sobre este projecte, no sobre estudiar altres possibles alternatives. A banda ens diuen que ens deixen 30 dies per a consulta pública per a fer al·legacions en pràcticament més de 40 documents, més de 2.000 fulles de document en mogolló plànols, que això una persona que treballa en el seu dia a dia 8 hores al dia i després té que anar a casa i fer de menjar o cuidar a qui siga, no pot assumir, ni llegir, ni interpretar, ni entendre. Aleshores, això és una falsedat. No hi ha un procés participatiu i no hi ha una informació pública decent que puga fer entendre a la gent el que suposa aquesta infraestructura. Anem a donar més temps, perquè no diguen que no us han donat més temps. Que, escolta, sí, teniu raó, en algunes coses anem a millorar-les, però vosaltres no voleu això, voleu llevar-la, i llevar-la no la tenim que llevar. Per què? Perquè és precís per la meva comarca, és precís per les meves comarques central, és precís per les meves connexions econòmiques i turístiques i tot el que vulgui, educatives, ho tinc que fer. I quan tinc la majoria democràtica que em dona pas per fer-ho, m'haig de fer-ho. A mi, des del primer moment, sempre m'ha preocupat els enfrontaments polítics. Quan és un enfrontament polític i no està la racionalitat, és molt difícil.
potser respon a uns interessos polítics que no ens estan dient per part del PSPB, perquè aquesta carretera està projectada des de fa molts anys, moltes dècades, aleshores, d'alguna manera, sembla que es vulguen posar una medalla per haver fet aquesta infraestructura històrica que no va fer el PP en els seus anys de legislatura al capdavant de la Generalitat Valenciana i així tindre com el sector empresarial de cara a seua. A mi m'hauria agradat que aquells ajuntaments de diferent signe polític que inicialment van mostrar la seva preocupació per aquest projecte, que hagueren continuat fent-nos costat en aquesta lluita. Això és el que a mi m'hauria agradat. Jo entenc que les disciplines dels partits són les que són. Possiblement, davant d'algunes telefonades, uno ja no obri la boca. Tots els dirigents del Partit Socialista de la Safor s'han posicionat a favor de la CV60. Compromís, tots sabem que tots no estan en contra ni tots estan a favor. És a dir, altra cosa és que públicament hagin eixit a dir que volem una altra alternativa, una que sigui menys efecte sobre el territori, coses d'aquestes. I des de la conselleria anem a donar-los més temps i que veig l'alternativa i administrativament i veurem. I si es té que tornar a estudiar, no dudo que s'estudie. La plataforma té que existir, igual que existeixen els partits minoritaris o els grups d'acció de moltes maneres d'actuar en la vida. Té que existir i té el seu paper i la seva feina i aconseguirà moltes coses. La democràcia és una governabilitat de consens, però de consens de majoritàries, no d'imposició ni oposició. Jo apel·le sobretot al respecte, perquè al cap i a la fi tots vivim en aquesta terra que ens estimem i com ens l'estimem. Per això tenim aquests posicionaments tan radicals. Són radicals perquè venen de l'arrel, vull dir, perquè venen de la defensa d'algo que nosaltres pensem que no podem claudicar. Aquest tipus de projectes passen perquè es facin d'una manera consensuada, perquè tant les implicacions positives com les negatives que puga tindre siguen valorades per tota la gent que puga estar afectada per aquesta obra i que al final s'arribi a l'alternativa que més puga convèncer a tot el món. Que jo estic convençut que la gent que està en la plataforma, com que està en altres llocs, com nosaltres, estem en la bona voluntat, ho fem tot de bona voluntat, és a dir, no volem perjudicar a ningú. Doncs ahí és on jo crec que tinguem que tornar. És a dir, en esta vida jo sempre he après que n'hi ha que pegar un pas enrere, veure la situació en perspectiva i buscar la solució. Dins de la plataforma hi ha moltes sensibilitats, moltes opinions, molts punts de vista, però diguem que coincidim en que volem qualitat de vida als pobles, volem viure així amb dignitat i volem poder decidir sobre el que necessitem i sobre el que no necessitem. I això ens està venint imposat. Aleshores, anem a lluitar contra això. Hi ha dos camins al meu davant. Un sembla curt, l'altre se'n fa llarg. Digues amor, quin he de triar? Si el camí del cor o el camí